Les imatges captades pel fotògraf Anton Muns han estat recollides en una exposició fotogràfica que s'ha inaugurat la tarda de divendres al Museu de Viladecans. Les imatges que recull l'exposició mostren la lluita i les il·lusions dels anys 1970 i 1980. Perquè Anton Muns utilitzava la càmera com a testimoni de lluita tal com es pot observar en les imatges que ens ha deixat i que reflexen les vagues i mobilitzacions, així com els mítings i les personalitats polítiques i sindicals del moment. Que a part de compartir la feina al camp, era un pagès, tenien un viver aquí, era un apassionat del món de la fotografia, sobretot fotografia política, fotografia d'entorn, dels paisatges del món rural, de pagesos, sobretot el que era fotografia política, amb l'època en què els drets i les llibertats de la gent de carrer estaven més limitats, sortit de l'època del franquisme. Intentem començar a pagar una mica del deute que té la nostra ciutat amb l'Anton Muns, un fotògraf que ha dibuixat la nostra vida quotidiana, però sobretot ha fotografiat les lluites per la democràcia i de la gent i el moviment de la gent com ningú. Penso que és una exposició que la gent pot veure i pot entendre també moltes de les coses que en aquell moment van passar i jo crec que hi ha molts dels elements claus que va viure la ciutat en aquell moment. L'exposició, anomenada La càmera d'Anton Muns, amb instantànies de llibertat i democràcia, es podrà visitar al Museu de Viladecans fins al proper 3 de juny.